Si ja us heu fet una prova d'ADN amb l'objectiu de trobar gent amb qui compartiu avantpassats, haureu pogut veure que per cadascuna d'aquestes coincidències el laboratori ens dona unes xifres, uns valors que ens indiquen la quantitat d'ADN que compartim amb aquestes persones i que normalment no està expressat en percentatges, o no només, sinó també en unes altres unitats, els centimòrgans. A més, si aprofundim i mirem detalladament cadascuna d'aquestes coincidències, veurem que l'ADN està repartit al llarg del genoma en un o diversos segments, que tenen també associada la seva posició i llargada dins del genoma. Centimòrgans, SNP i la posició d'inici i final del segment són maneres que tenen els laboratoris com 23andMe, Family Tree DNA o MyHeritage per donar-nos informació sobre aquest ADN compartit amb d'altres usuaris. Usuaris que al capdavall són cosins llunyans, també a la recerca d'avantpassats. En aquesta segona part, doncs, miraré d'explicar què són aquests números, què són aquests valors i quina informació en podem extreure. I si no heu vist la primera part, us aconsello que la vegeu abans. Us en deixo l'enllaç a la descripció. Tal com vam veure en un vídeo anterior, en un test d'ADN genealògic es compara la seqüència d'ADN de dos individus, mirant que coincideixi una determinada quantitat de marcadors de tipus SNP consecutius al llarg d'una seqüència. Però la coincidència d'uns pocs valors consecutius pot ser perfectament deguda a l'atzar. Al capdavall juguem només amb 4 valors possibles, A, T, G i C, per aquests marcadors. Però si la consecució de marcadors és suficientment llarga, podrem definir aquella seqüència com un segment heretat d'un avantpassat en comú. No obstant, per poder establir un llindar, una llargada mínima, és necessari trobar una manera de quantificar aquests segments. Si bé és cert que podríem fer servir el nombre d'SNPs com a mesura, el problema és que aquests marcadors no estan repartits de forma homogènia al llarg de tot el cromosoma. Hi ha zones amb una densitat més alta de marcadors i zones amb densitat més baixa. Una altra unitat podria ser la longitud física real, el nombre de bases que conformen aquell segment. Per cada marcador sabem la seva posició al cromosoma. Per tant, hi hauria prou en restar la posició inicial i la posició final. I tindríem un segment de 20 milions, 30, 45 milions de bases. És el mateix que si anem per una carretera i volem saber la distància entre dos punts quilomètrics. Entre el quilòmetre 38 i el 47 hi ha 9 quilòmetres. Però això ens planteja un altre problema i té a veure amb el fet que l'ADN es combina de forma aleatòria. Encara que és cert, també és cert que no totes les zones d'ADN són igual de propenses a patir un fenomen de recombinació. Podem dir que determinades zones són més resistents i d'altres més fràgils. Per tant, el que necessitem és una mesura que reflecteixi també aquesta recombinació. I aquí entra el centimòrgan. El centimòrgan és la unitat de mesura de recombinació del material genètic i deu el seu nom al genetista nord-americà Thomas Morgan, guanyador del Premi Nobel de Medicina el 1933. Es defineix el centimòrgan com la distància entre dos punts entre els quals hi ha una probabilitat d'1% de patir una recombinació en una generació. Com més llarg és el segment, més centimòrgans i, per tant, hi ha més probabilitat que en algun punt entremig hi hagi una recombinació. En aquest sentit, el centimòrgan el podem entendre com una unitat de distància efectiva. Seguint l'analogia de la carretera, no tots els quilòmetres són iguals, ni pel temps de trajecte ni pel consum del cotxe. No és el mateix fer 9 quilòmetres en una carretera de muntanya plena de revolts que fer 9 quilòmetres en una autopista. Cal dir també que el centimòrgan és una unitat empírica que s'obté a partir de dades reals i, per tant, és normal que dos laboratoris diferents reportin valors diferents per un mateix segment. També cada laboratori estableix els seus llindars, ja sigui amb un valor mínim de centimòrgans o de SNPs. Com he dit, els segments petits tenen tendència a ser falsos positius, però també poden provenir d'avantpassats molt allunyats, més enllà del temps genealògicament rellevant i, per tant, poc útils. Per exemple, alguns estudis indiquen que la meitat dels segments de 5 centimòrgans són falsos positius, xifra que redueix a un 10% dels segments quan aquest límit és de 7 centimòrgans. Es tracta, doncs, de trobar un punt d'equilibri entre minimitzar els falsos positius sense excloure excessivament els positius legítims. Un cop establert aquest llindar, ara sí, es reporta l'ADN en comú com la suma dels segments que considerem com a vàlids, en centimòrgans. Amb aquest valor podrem calcular o fer una estimació del grau de parentiu entre dues persones. El conjunt dels 22 autosomes sumen aproximadament uns 3.400 centimòrgans, que és la quantitat d'ADN que comparteixen un pare i el seu fill. Entre avi i net, aquest valor es redueix a la meitat, uns 1.700 centimòrgans. És la mateixa quantitat que comparteixen un oncle i un nebot,
o dos germans que només tenen un pare en comú. I a partir d'aquí podrem calcular l'ADN en comú que s'espera per la resta de relacions familiars. Però un cop més, aquestes quantitats només representen valors mitjans, ja que, com hem dit moltes vegades, l'ADN es transmet de forma aleatòria i desigual. Per tant, l'ADN que rep un individu del seu avi no és la meitat d'aquests 3.400 centimòrgans que rep del pare, sinó un valor que està comprès entre els 1.000 i els 2.500 centimòrgans, tot i que en la major part dels casos es situa al voltant d'aquests 1.700 o 1.750 centimòrgans. El mateix passa amb la resta de relacions familiars. L'ADN que comparteixen dos cosins germans és de 850 centimòrgans de mitjana, amb valors que oscil·len entre els 500 i els 1.400 centimòrgans. Però a mesura que les relacions són més llunyanes, aquests rangs es solapen més i més. De manera que, com més llunyana és la relació, més difícil resulta calcular aquest grau de parentiu. I fins aquí aquesta segona part sobre l'ADN autosòmic. Com sempre, si us ha agradat el vídeo, podeu fer clic al botó de m'agrada i donar suport al canal subscrivint-vos-hi. Fins aviat!